Bona tarda a totes. En nom del Casal de Barri Prosperitat us donem la benvinguda i us agraïm moltíssim estar aquí avui, aquesta tarda, en un acte tan important per nosaltres. Agrair el Pepus i la Maribel que han volgut fer l'acte aquí, a les companyes del Centellida, a la campanya Via Laietana 43 i a tots els ponents també. Nosaltres, el Casal de Barri, per qui no ens conegui, som un equipament de gestió comunitària. Estem complint, acabant de celebrar aquest 2023, els 35 anys d'existència i de gestió comunitària i de vida i memòria compartida. I res més, us explicaré, us faré 5 cèntims de l'acte. Primer començarem amb la presentació de la campanya i la querella, continuarem amb una taula rodona i acabarem amb un micro obert. Llavors us preguem el màxim silenci i respecte cap a les ponents. Us comentem també que el bar, des d'ara mateix fins que comenci el micro obert a les 8 aproximadament, estarà tancat, també per respecte a l'acte, i diria que no em deixo res més. Moltíssimes gràcies i us deixo amb les companyes. Bé, doncs, bona tarda a totes i a tots. En nom de la campanya us presento aquest acte. Començarem fent una roda de premsa per presentar... Bé, la roda de premsa és això que estem fent, per presentar la querella de la Maribel i el Pepus Ferrandiz. Parlarà la Maribel. Després la Sònia Olivella tractarà el marc jurídic. El David Fernández de l'Òmnium parlarà del marc polític i el Pep Cruanyes de la Comissió de la Dignitat explicarà la convocatòria del diumenge que ve, el 19 de novembre. Jo sóc Angelina Puig de l'Ateneu Memòria Popular i m'han dit, tinc el paper que posa que jo he de fer la presentació de l'acte i de la campanya del Via Laietana 43. Fem justícia, fem memòria. Com escrivien les companyes Sònia i la Cèlia, que està per allà, a la revista Nou Barris, les lluites que al llarg de la vida han portat a terme la Maribel i el Pepus són la viva imatge del lligam de totes les lluites de les diferents militàncies per la democràcia. Parlem de la lluita de classe, la lluita per un habitatge digne, la lluita per les pensions dignes, la lluita veïnal des dels inicis i les actuals, la lluita sindical, la lluita feminista que les travessa totes, o sigui, la lluita per a una societat més justa per a tothom. Així que podeu comprendre la pertinença de començar la campanya. Nosaltres donem com per començar la campanya avui, la campanya de Via Laietana 43, fem justícia, fem memòria, perquè una vegada darrere l'altra, fins que ho aconseguim, doncs reivindiquem que la comissaria de la Via Laietana 43 passi a ser un espai de memòria, d'arxius documentals i centre d'interpretació de la impunitat i la tortura, especialment durant el franquisme, i que sigui en participació de les entitats memorials. Així que les lluites compartides, l'acte d'avui, és realment bo que sigui l'inici d'aquesta campanya d'enguany 2023. Perquè van ser aquestes lluites compartides els motius perquè algunes de les persones de les que esteu aquí, de les que estan aquí ara a la meva esquerra, anéssiu justament a la Via Laietana. I no volem que s'esborrin aquestes lluites. Reivindiquem el que van fer aquestes persones que aspiraven, durant la dictadura, aspiraven a la llibertat. I volem que l'edifici on es va fer totes aquestes tortures, aquesta persecució de la lluita antifranquista, sigui un lloc de memòria per recordar quines són l'ètica, les conviccions, quines necessitats havien impulsat aquestes persones, aquesta ciutadania, a actuar i lluitar contra la continuïtat de la dictadura. Segurament que aquestes lluites ens serviran per les lluites presents per combatre el feixisme, tingui la cara que tingui en el present. L'any passat vam començar aquesta campanya
i vam elaborar un manifest que li vam dir Crida Internacional perquè vam demanar a entitats de memòria de tot el món, explicant-los l'anomalia que passen aquí, que encara la Via Laietana segueix sent un centre de policia i no un centre de memòria, i va ser signat per quasi 200 entitats de memòria. Enguany, el 2023, la campanya la fem extensible a les persones a nivell individual i, per tant, demanem que siguin les persones que signin aquest manifest. Hem fet un vídeo, potser ja l'heu vist, hem fet diverses postals que expliquen tot el que farem el diumenge vinent, el dia 19 de novembre, a les 12 del migdia, davant de la prefectura de Via Laietana. Hi haurà breus intervencions de les entitats, breus intervencions de persones que van passar per la Via Laietana, i això ho anirem intercalant amb cançons musicals de Gala, Jordi Montañez, Sílvia Comas, Quico Pi de la Serra. Així que us convidem a signar el manifest i us esperem el diumenge 19. Per acabar, simplement dir-vos quines són les entitats que formem part de la campanya, si és que els papers em deixen. Doncs les organitzacions promotores d'aquesta campanya, que ja vam treballar l'any passat, són Amical de Mauthausen i altres camps, l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme, la Comissió de la Dignitat, la Comissió de la Memòria Històrica d'ICAP, l'Observatori Europeu de la Memòria de la Universitat de Barcelona, EUROM, la Fundació Cipriano Garcia de Comissions Obreres de Catalunya, IDIDIA, l'Associació de Joves Advocats, la Mesa de Catalunya d'Entitats Memorialistes, Òmnium Cultural i l'Ateneu Memòria Popular, que abans us deia que el represento jo, que sóc la seva presidenta. Moltíssimes gràcies i, tal com he dit a l'inici, passo la paraula ara a la Maribel, que, com sabeu, és una de les dues persones a la que avui es posa aquesta querella. Gràcies. En primer lloc, agrair-vos a tots la vostra presència perquè és molt important per nosaltres el vostre recolzament. Jo explicaré una mica què és el que ens va passar a nosaltres i que el que ens va passar a nosaltres els hi va passar també a molta gent, no? I si hem posat la querella precisament és per això, per dignificar a totes aquestes persones que vam patir tortures i empresonament en època de dictadura. Ara explicaré el que ens va passar. El 23 d'abril de l'any 71, de matinada, van vindre 4 policies de la Brigada Político-Social a casa. Van entrar a casa i ho van regirar tot perquè buscaven propaganda i era perquè algú a dins del nostre partit ens havia delatat. Llavors després ens van portar a la Via Laietana. Allà, quan estàvem a dins, jo per exemple veia com entrava gent que era del meu partit i no sabia què era el que havia passat. I ens miràvem, i aquí tinc un dels meus companys, que ens miràvem i no sabíem què havia passat. I després vam estar allà 32 dies. Lo normal era estar 3 dies, però com estàvem en estat d'excepció, vam estar amb aquell forat 32 dies. Ens apallissaven i ens feien tortures, fins que, al cap de 30... Ho explico una mica ràpid perquè m'han dit que no puc estendre massa. I llavors, quan vam sortir d'allà, ens van portar al jutjat i van mobilitzar tots els cossos de policia. Van mobilitzar la Guàrdia Civil, la Policia Nacional, la Policia Militar i, per descomptat, la Brigada Político-Social,
que era la brigada que ens va torturar. Era un cos necessari per la dictadura, aquesta brigada, perquè amb aquesta brigada podien estar molt de temps governant aquest país. Així és que la Guàrdia Civil ens va portar amb els cotxes, conforme anàvem passant pels carrers hi havia policia militar, a X metres hi estava la policia militar. Quan vam arribar al jutjat hi havia dues fileres de la Policia Nacional i a dins amb el jutge hi havia un policia de la brigada político-social, un a cada cantó del jutge. Després d'allà ens van portar a les presons. A les dones ens van portar a la Trinitat Vella i als homes a la Model. Estem presentant aquesta querella perquè volem que tingui un recorregut per totes les persones que vam patir i vam passar per tot això, i també perquè volem que s'acabi aquesta impunitat de la dictadura franquista. Bueno, esto es lo que voy a decir. Bé, jo sóc la Sònia Olivella, us parlaré de la part jurídica d'aquesta querella que us comentava la Maribel, però primer de tot sí que us volia agrair, Maribel, la teva intervenció, evidentment, però sobretot Maribel i Pepus, la vostra força per tirar endavant aquesta querella. Fa molt de temps que vam començar amb aquest tema i avui per fi l'hem presentat. I moltes gràcies per posar el vostre cos, el vostre testimoni en representació de tants altres casos, no? Per denunciar aquesta impunitat, i sou realment un referent per totes i tots nosaltres, així que moltes gràcies. En quant a la querella, aquest matí hem interposat una querella en nom dels germans Ferràndiz per un delicte de crims de lesa humanitat per les tortures que van patir a la prefectura de Via Laietana 43. Aquesta querella s'interposa davant d'un jutjat d'instrucció de Barcelona, en aquest cas el jutjat de Guàrdia, i després haurem de veure en quin jutjat acaba caient. Aquesta querella no és la primera que es posa per crims del franquisme, se n'han posat més de 100 a tot l'Estat, i el model d'impunitat espanyol ha fet que gairebé cap d'aquestes querelles s'hagi investigat i que per tant els crims del franquisme segueixin impunes. El marc jurídic fa un any que va canviar una mica amb l'entrada en vigor de la Llei de Memòria Democràtica Estatal. En el seu moment les entitats, totes les que estem aquí i altres, vam denunciar que era insuficient, que era una llei insuficient per garantir el dret a la justícia, però tot i així vam dir que seguiríem treballant com vam fer i seguiríem interposant querelles fins que aquest mur d'impunitat s'estovi i es desfaci. En aquest sentit ja es va interposar la querella de Carles Vallejo, aquesta querella va ser inadmesa però està en via de recurs, però en canvi hi ha altres querelles com la querella de Madrid del Julio Pacheco que sí que va ser admesa. Entenem que aquest marc jurídic, el que ja existia, que és el marc del dret internacional dels drets humans, és claríssim, i és que aquestes querelles s'han d'incoar, s'ha d'obrir una investigació penal, s'han de fer les diligències, prendre declaració a les persones denunciants i jutjar aquests crims del franquisme. Són crims de lesa humanitat perquè són tortures, són crims que es van cometre no com a casos aïllats, sinó que són casos que formen part d'una estructura d'estat del règim franquista que va fer aquestes tortures, aquests delictes de forma sistemàtica i generalitzada contra una part de la població, que era justament tota aquella població, totes aquelles persones que eren dissidents d'aquest règim franquista per diferents motius. En aquest cas per la seva militància política. Aquesta que ha llegat interposada, totes les entitats que estem aquí, que estem darrere també d'aquesta acció jurídica i també de denúncia pública, esperem que aquesta querella s'admeti, que s'obri aquesta investigació judicial i que amb aquesta querella i tantes altres comencem a trencar aquest mur de la impunitat. Bona tarda a totes i a tots. També molt breument, al costat de l'Angelina, de la Sònia, del Pep, de la Maribel i del Pepus per costat. Jo, 3 reflexions només. Quan es deia marc polític es podrien dir moltes coses, però si em permeteu aterraré molt aquí a l'estimat casal de la Prosper, que tantes coses significa també en les darreres dècades. La primera és que si avui estem aquí tranquil·lament presentant una cosa que ens inquieta, que és la impunitat dels crims del franquisme, i no passa res, és perquè el Pepus i la Maribel i milers d'homes i dones anònimes d'aquest país es van deixar la pell
en la pista de la vida i de la lluita contra la fosca de la dictadura. I és així, i aquesta és la primera anomalia, i s'ha citat, no? La desmemòria, l'amnèsia, l'oblit, no? I que les pròpies institucions no siguin capaces de reconèixer que allà on se'ls va torturar, en aquell pou del dolor sense fons, en aquell forat negre, en aquell museu dels horrors que condensen les parets de Via Laietana, condensa una excepció que també apuntava ara la Sònia, que és aquesta impunitat estructural en la qual es va fomentar el trànsit de la dictadura a la democràcia. La segona, que també s'avança al món, no només amb totes les entitats germanes i còmplices que fa molt de temps que lluiten per la plena recuperació i restitució de la memòria democràtica al nostre país, és que l'Ajuntament de Barcelona, el Parlament de Catalunya i el Congreso de los Diputados fa molts anys que han aprovat que Via Laietana sigui un espai de memòria. Segona paradoxa democràtica, quan fa molt poc els companys i les companyes d'Irídia feien a la Model, un espai recuperat, les jornades sobre impunitat, dictadura, democràcia, recordareu que sempre quan per fi, al final de les brutals dictadures llatinoamericanes, iniciaven un tímid trànsit també a la democràcia, tothom deia: aprengueu de la meravellosa transició espanyola. Avui l'Escola de Mecànica de Granada, Argentina, és un centre de memòria. Avui Villa Grimaldi, a Xile, és un centre de memòria, i qui ens està donant lliçons de memòria i de lluita contra la impunitat i contra la imprescriptibilitat dels crims de lesa humanitat, que és la tortura, són aquells que havien d'aprendre de nosaltres. I l'última, molt breument i em sembla imprescindible, és perquè en veritat quan estem parlant del passat estem mirant el present i estem intentant desbrossar el futur. Avui amb en Pepus i en la Maribel, amb l'estimat Carlos Vallejo, en la primera querella d'aquesta campanya unitària, però en veritat quan mirem el passat estem desxifrant el present, i quan intentem des del present que restitueixi un passat silenciat, negat, marginat, estem intentant que el futur sigui diferent. Algú pensarà que parlem del passat, no, parlem del present. El monòlit que es va posar en homenatge a les víctimes de la repressió i de la tortura a la Via Laietana, davant de Via Laietana, a 11 metres de la porta principal de la comissaria de Via Laietana, amb 7 càmeres d'alta tecnologia, ha estat vandalitzat 7 vegades impunament i sense que no hi hagi ni un sol detingut. Això ha passat en els darrers 3 anys, no a l'any 1973, ni a la vaga d'Astúries del 62, no, està passant ara. Però l'altre també, perquè l'altre dia quan els companys i les companyes de la Comissió de la Dignitat es concentraven com cada 15 dies davant de Via Laietana, els que estan demanant que no sigui un espai de memòria és Vox, l'ultradreta, i els nous neonazis que campen impunament aquests dies per Madrid. Per tant, és una victòria aconseguir, i ha de ser una victòria civil i cívica i social i memorialística, que Via Laietana sigui un espai de memòria. Jo estic convençut que ho serà. El que no sé és quan ni com, i m'inquieta molt que una democràcia o unes institucions tinguin tant problema, ho dic així, per saber reconèixer qui ha de guanyar aquesta batalla. I ho aterro en cossos concrets. Si la Maribel i en Pepus, o tota aquesta gent que està avui a Madrid cridant Heil Hitler, donant vives a la Falange i dient totes les bestieses que estan dient. Per tant, és una doble victòria. Una victòria pòstuma, si volem, sobre el que va significar la brutalitat sistèmica i sistemàtica del franquisme, una victòria antifeixista, però una victòria també contra el feixisme i l'extrema dreta d'avui en dia. I no tinc res més a dir que gràcies Carlos, gràcies Pepus, gràcies Maribel i tota la gent que fa que avui encara puguem estar aquí democràticament i tranquil·lament reunits i compartint en comú el present i un futur millor per a totes i tots. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Us convidem a tots a ser presents el dia 19 a les 12 davant de la comissaria de Via Laietana en aquest acte que farem, demanant que Via Laietana sigui un centre de memòria i d'interpretació de la tortura i la repressió política a Catalunya, i per això us convidem a tots. En aquest acte el farem per recordar i també per celebrar la mort del dictador, que coincideix, serà el dia següent. Convoquem a la ciutadania per reivindicar amb més força que mai. Ara el David deia, quan ho aconseguirem? Si ens mobilitzem
ho aconseguirem segur. Què us he d'explicar a vosaltres del que no s'aconsegueix amb lluites? Si no es lluita, no s'aconsegueix res. I, evidentment, hem de reivindicar i demanar a les institucions que s'ho prenguin seriosament. Perquè, com deia el David, el Congrés dels Diputats, el Parlament de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona s'ha aprovat i s'ha demanat que sigui així, però doncs, que facin més perquè sigui realitat això. Aquesta conversió és una necessitat absoluta per fer memòria de les persones de diverses maneres de pensar que han passat per aquell centre i que han estat torturats, de tota condició social i fins i tot també del poble romaní o del col·lectiu LGTBI, etc. Fent memòria, tenim presents les persones que de fet ens mouen perquè aquest centre sigui un centre de memòria. En aquest centre s'ha de fer memòria de totes les persones que van patir repressió política, que van patir tortures, perquè sempre més els tinguem presents. Aquí davant ho tenim, el Pepus i la Maribel, en Carles, la Pilar i tots vosaltres que esteu aquí davant, que sabeu el que és passar per comissaria. Volem que aquesta memòria sigui present i que les tortures que s'hi han practicat siguin, en aquest sentit, presents en la nostra societat, perquè mai més en la nostra societat pugui existir la repressió política i les tortures. I amb aquesta reivindicació exigim al govern de l'Estat que compleixi la llei de la memòria, i que Via Laietana 43, tal com els hem demanat, les entitats que aquí són presents, es transformi en un espai de memòria, com preveu la llei, des que s'ha dut a terme la repressió política, des que va ser ocupada per les tropes franquistes l'any 1939 i fins avui. En aquest acte només dir que intervindran 4 persones que són aquí, que van ser represaliades i que donaran el seu testimoni, el Pepus, la Maribel, la Pilar Rebaque i el Carles Vallejo, i després representants de les diverses entitats. I també hi haurà uns companys, artistes, que col·laboraran amb l'acte, músics i cantants, i que hi haurà el Jordi Montañez, el grup Alada, la Sílvia Comas i l'estimat Quico Pi de la Serra. Tots ells seran presents. Per tant, us convidem que sigueu presents en aquest acte i que la mobilització ens farà aconseguir que aquest centre sigui un centre de memòria.